Aquí ya una cierta mayoría. El nostre convidat d'avui, Pere Navarro, lidera un equip relativament nou, tot i que amb vincles orgànics amb la vella guàrdia que ha regit la vida interna del partit en les últimes dècades. Sense tallar clarament els amarratges amb el nucli de poder que Montilla liderava, la direcció que encapçala Pere Navarro ha de qualificar-se de renovada. Generació que ha pujat silenciosament, sense qüestionar mai el pragmatisme o transa i la profunda. I quan es diu, farem la hisenda pròpia i demanarem al poble de Catalunya que ingressi els seus impostos en la hisenda pròpia de Catalunya. Això és el que jo abans deia, que era contrari al principi de legalitat. Jo no crec, no dono suport a la idea de que un govern vulgui atacar el principi de legalitat primer, perquè tenim una democràcia. Què hem de fer? Home, hem d'evitar que hi hagi lletra petita a l'hora de debatre i d'acordar el nou procés de finançament. Perquè, miri, només d'aquesta manera es pot generar confiança, només d'aquesta manera es pot generar responsabilitat. No és fàcil manar, atès que... Però, en tot cas, la voluntat de flexibilitat hi és. Ara, quan un negocia, la flexibilitat ha de ser per les dues bandes. Per tant, amb el president Mas, el que li he demanat en les diverses vegades que ens hem vist és que, davant de la seva proposta, que sempre és la mateixa, home, que nosaltres avancem, però que també el govern avanci. Perquè és imprescindible per aquest país que els dos grans partits ens posem d'acord. Però si fem, a més, un petit esforç per a sobre posar-nos d'acord, ni que sigui de tant en tant, de veritat que el país ho agrairà moltíssim, perquè no hi ha res que generi tanta confiança com això. La cacera de dir a veure qui té més responsabilitat és una cacera que dona, bueno, un entusiasme de l'Iran, però no serveix de res més que per enfonsar-te una miqueta més. Molta sort, Pere, que tinguis molta sort. Moltes gràcies.